Amb Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat, criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. La ubicació dels diferents cartells de campanya electoral ha generat crispació entre les diferents formacions polítiques que es presenten a les municipals per Roquetes. Junts ha fet un requeriment a la Junta Electoral Central, la JEC, denunciant que Esquerra, PSC i Movem han col·locat cartells, pancartes i banderoles de propaganda a tots els fanals i senyals de trànsit del municipi. Això suposaria que no s'està respectant els espais comunicats a la Junta Electoral Central per aquesta finalitat. En aquest sentit, l'alcalde de Roquetes i candidat d'Esquerra, Ivan García, ha assegurat que els espais comunicats són un tràmit administratiu i que hi ha un acord històric entre totes les formacions per poder penjar els cartells en qualsevol ubicació. Una convocatòria en la que volem posar rellevància al trencament de l'acord històric que sempre havien tingut totes les formacions a Roquetes i que s'ha trencat per part de la candidata de Junts, la senyora Lídia Saura, de la utilització dels espais públics en campanyes electorals. Lamentem que Junts vulgui portar la campanya electoral cap a aquest camí. Confrontació entre partits i també a la part més personal. El candidat de Movem Roquetes, David Poy, ha acusat a Saura de voler fer una oposició destructiva. Pensem que això marcarà un camí on veiem el perfil del posicionament d'este partit que ha denunciat l'encartellada de Roquetes, on està demostrant que el que vol és destruir, fer una posició destructiva per a acabar en els acords que n'hi ha a l'Ajuntament. Esquerra i Movem ha denunciat que Junts també va posar cartelleria electoral en zones no habilitades per a aquesta finalitat. També ha lamentat l'absència dels socialistes en roda de premsa per denunciar el trencament d'aquest acord històric.